Estimats i volguts escoltants, vos parlem per les ondes hercianes. No som massa llunàtics ni marcianes, som de venir a pescar, i no som tants. I estem així, reunits en comissió per a dir-ho tot en nostra emissió. Què és el que hem de dir, criatura? Volem que no es quede res per dir i no volem callar, per no patir. Cavaller, tot és això, tot. Ara, després que s'abriga la carxofa, diga vostè tot el que li pluga, sense por de passar-se'n, que el test per a parlar es fa curtet, i que no se li fica un nuc a la gola, que vostè molt de presumir i després es queda mut. Mut jo? Jo tinc la veu més clara que la campaneta de l'ermita de Sant Antoni. Què diu vostè de l'ermita? Al final, serà pels jesuïtes, per fer un centre antidroga, centre la natura, o la deixarem que caigui que no quede estaca en paret? Tan bones cassoles d'arròs al forn que es menjaven baix de la figuera. I després, el pa beneït i la benedicció dels animalets. Ja sé que estàveu parlant dels gossos. Què és lo que teniu contra el millor amic de l'home? Contra l'amic de l'home, res de res. Contra les conseqüències de les reixalles, xeximo. Jo estava a punt d'apuntar-me a la Societat Protectora d'Animals. Ara, no sé què fer, si fer-me soci del València o de la banda de l'empastre. Això de l'empastre, calla, Nofre, no m'ho recorde. El dijous passat anava jo distret amb el meu netet pel parc eixe que han fet ahir, junt a les esclaves, i, ojos que no ven, el tacó de la sabata va aixafar blanet. No vull tornar a repetir. Ara, per passar el parc, ho faré pujant a l'helicòpter de la Seguretat Social. Ai, Quiqueta, els gossos s'han fet els amos de la via pública. Has d'anar sempre mirant a terra per no ser víctima de sorpreses. Els gossos són animals de companyia. No li sembla que ja són massa companyia? Sap ara vostè a contar els gossos? La vida de molts humans deu de patir de molta solitud. És molt mal viure a soletes. Mira, Pepiqueta. De vegades val més viure soles que mal acompanyada. Figura tu vivint en un piset, no tenint altre rimo que un gos d'eixos de Sant Bernat. Als dies presents n'hi han animals que viuen millor que molts homes. Mengen i beuen, sense pagar contribució, i amollen allò per qualsevol lloc, sense demanar permís a la senyora alcaldessa, ni a l'honorable Saplana, ni al president de les Corts. Qui és el que gosa de xistar? Els gossos tenen la llibertat d'expressió. Ai, cavaller Ausias Marc, benvingut al centenari i al nostre poble de Benipescar, que és un lloc extraordinari. Jo sóc aquell que escrigué l'antic poema espiritual. Com viurà tant d'animal junta tant home de bé? Remunta, Ximo, el teu ànim i no inclines la teua front. Fins a la cera d'enfront han sembrat de gran desànim. El meu cunyat, Joan Martorell, quan vivia en l'Alquirieta la conservava a Ximet, molt neta, malgrat de tenir un gos molt vell. I anava pronte a venir a pescar per la senda de la partida, on el gos s'aliviava de seguida, i Joanot ho tenia tot prou clar. Jo, en el sisè centenari, trobo el poble molt canviat. Ja no està el moro aixocat canviant l'au i el canari.
Vostè que ho escriu en versos, digue-ho prou clar i en poesia, que netegen els carrers de Gandia, els xueus, els moros i els conversos. El gran duc, n'Alfons el Vell, lligava els gossos al corral i es portava el seu ramal. Ara veig a cadascú per a ell. N'hi ha uns quants porquerols que allí a la porta de l'església del patró, que és Sant Cristòfol. Per menys d'això, el meu amic Tòfol dos quarts es prengué de magnèsia i els budells li feien caragols. Jo veig que per tot el llarg i l'ample de la vila, sense cap de distinció, o calle per discreció, inequívoques senyals. No vull fer la concreció. Un gran ramat de gossos fan l'enramada i la cercavila. Ai, cavaller estreno i falconer, us demane que passeu pel meu carrer. Si la dama del meu gran cor fa el trànsit per la vila, és mort. No haguéssiu escrit tanta poesia si passejàreu sovint per Gandia. Hi ha que em porta del collar una parella i pixen els autos el mascle i la femella. Teniu molt farcit el pressupost. I ara que s'acosta el jubileu, fareu llarga memòria de la seu i en fareu una missa, per supost. I eixos concerts de música tan culta que heu llogat sense fer cap consulta. Ai, senyor de Beniarchó, gran saforenc, a veure si demanant el conservatori es toquen la dansa del velatori i se l'emporten oliva amb bon vent. Què vol ser aquella turbamulta que ve cridant fort pel passeig? És algun casament? És un bateig? Jo, en aquest cas, es ficaria una multa. Eixos que venen per allà cridant són, senyor Mar, 2.000 cans, uns xicotets i altres prou grans que demanen els seus drets lladrant. Demanen llocs decents i adequats per fer allò que és de tanta raó, que no està gens bé fer a un racó ni als carrers peatonals enreixolats. I lladren com ho fan els condenats i es sent un soroll de mil dimonis. El pitjor és que deixen testimonis i els carrers es deixen tots sembrats. A quin punt hem aplegat que manen gossos i gats? I els veïns empudegats, això ho han arreplegat. En dol l'ànima, en crida l'esperit i en bull la sang, com la cassola al forn, i roda la vida humana al nostre entorn, que de tanta brutícia s'ha podrit. Jo, que de tantes dames era esclau i que a la meua capa alguns vivien, no era conscient que molts patien sense cap d'educat i sense un clau. Els moros que llauraven el meu camp i la canya de sucre la xuclaven, els gossos a les reixes es mugaven i les voreres netejaven en un llamp. No deixaven al seu entorn ni pruna i rentaven el riu els saragüells i ensenyaven als gossos i als cadells perquè no empudegaren tot de runa. Senyor poeta,
Això es complica massa i ens ataquen els gossos gandians. Això, senyor Ausias, en vol de mans. Ja han guanyat la batalla els animals. Sant Roc ens lliure de tots els mals. Senyor, i quina desgràcia. Si vostè escolta amb bona devoció, haurà pogut estar un poc de vida, que en aquesta paràdia es convida a caminar per la vorera amb atenció. L'home fou creat per amanar d'aquest món, que fou la creació, i no vol dir fareu procreació, perquè els cans no es cansen de crear. Si per damunt de tot es fem somriure, hem aconseguit, fallers, el nostre objecte. I pot ser l'Ajuntament tinga en projecte el lema «Sense gossos, Gandia millor viure». Feu memòria de riure's en la falla, que les coses dolentes fan pudor. Feu les festes falleres amb amor. Feu que esclate al cor una rialla. A la reina de la falla infantil de Benipescar, Xiqueta, Sandra, Creus i Pérez. A l'alba de la teua vida fallera, porta Sandra el tresor del teu riure, sobrefilant amb la xolla i el somriure de la tendra infantesa riallera. Animes amb el teu cor de xiqueta la festa de les flames, que és tan nostra, i la llum dels teus ulls, que són la mostra d'una vida estudiosa i molt completa. A la reina de la falla de Benipescar, senyoreta Imma, Signes i Sancho. La cançó que vull que senta plena és Imma Bonica, una humil tonada que surt del cor, gentil i emocionada per lloar la teua claror, pura i serena. Sou la reina d'enguany a nostra falla i porteu un crit d'amor i d'emoció que a tot el barri porta sensació de la festa i la llum, la jovenalla. Des de les paraules nostres tan senzilles, volem que el vostre reinat siga molt dolç en la llum de les mares i les filles. Et desitgem un caramull de benaurança i que les flames que cremen i enllumenen les il·lusions et canten la lloança.